Bon dia a totes i a tots, benvingudes. En primer lloc, en nom de l'honorable consellera Alba Vergés i en el meu propi, transmetre l'agraïment a totes i tots vosaltres per l'esforç d'organitzar i assistir a una jornada que posa en valor la importància de la formació continuada en un temps tan convuls. Ara que sentim parlar tant de les lliçons apreses en el context de la pandèmia, som ben conscients de la rellevància d'adquirir coneixement i competències per tal de proporcionar les millors cures als nostres pacients i a la ciutadania, adaptant-nos de forma ràpida i gairebé vertiginosa a les oportunitats de comunicació que ens ofereixen les tecnologies. En aquest sentit, hem pogut constatar la importància de la tecnologia en termes d'acompanyament, apoderament i traslació del coneixement tant pels pacients i usuaris com per als propis professionals de la salut. Els professionals de la salut i els responsables de formació continuada dels centres mostreu el vostre compromís i poseu cada dia en valor la importància de la formació, conscients tal com la recerca ha demostrat que les persones millor formades són les que obtenen els millors resultats en salut per als seus pacients. Per aquest motiu, traslladar-vos des del Departament de Salut tot el nostre reconeixement, agraïment i fer-vos sentir el nostre escalf, encara que en aquesta ocasió sigui virtual. Moltes gràcies i molt bona jornada. Bé, moltes gràcies, vicepresidenta del Consell i directora general, molt agraïda. Bon dia a tots i a totes. Molt benvingudes a aquesta 5a jornada Helios Pardell. És un plaer per mi poder compartir amb vosaltres aquest espai per millorar el que fem en l'acreditació de la formació continuada. Una vegada més, un èxit d'assistència en la convocatòria d'aquesta jornada. M'informen que són més de 360 persones les assistents. Per nosaltres això evidencia la vocació dels professionals de la salut per la seva formació i per el manteniment de les seves competències professionals actualitzades, el qual és altament satisfactori per tots nosaltres. La jornada d'avui, com deia la nostra vicepresidenta, pretén afavorir i coadjuvar perquè els requeriments exigibles per a l'acreditació de les activitats formatives sigui més comprensible i facilitadors per vosaltres, pels proveïdors d'aquestes activitats. Però alhora ens permet retre homenatge a la persona que va dirigir i impulsar el sistema d'acreditació de la formació mèdica continuada, el doctor Helios Pardell. Un record també per ell. Avui, el Consell Català de Formació Continuada de les Professions Sanitàries impulsa l'acreditació de la formació continuada a tots els professionals de la salut i el tema escollit de la presencialitat a la virtualitat amb la presentació de 5 experiències pràctiques no pot ser més d'actualitat davant la crisi sanitària que estem vivint. I les activitats no presencials ja són una realitat molt consolidada. El format online d'aquesta jornada sí que ho és una primera experiència d'altres que segur que vindran en un futur més proper. Adaptar els cursos al format virtual i analitzar els errors més freqüents en el disseny de les activitats és el que abordarem avui. De la mà experta dels ponents que s'acompanyen, que els hi passo a presentar breument a continuació. Primer ens acompanya el senyor Òscar Dalmau, gerent de la Unió Consorci Formació i director de nous projectes de la Universitat de Manresa, Vic i Catalunya Central. El senyor Dalmau és postgrau en simulació clínica i innovació docent i també en direcció de formació a les organitzacions. Té diferents programes d'alta direcció en digital business, en innovació, en direcció d'empreses i altres, i també és autor del llibre Desenvolupament del talent a les organitzacions de salut i autor de diferents llibres en formació online, en formació continuada i universitats corporatives. Moltes gràcies, Òscar. També ens acompanya la senyora Belén Romero, gerent de l'Institut de Formació Mèdica i Lideratge dels Col·legis de Metges de Catalunya. La senyora Romero és periodista i màster en direcció d'empresa. Té formació de postgrau en desenvolupament del talent, en màrqueting online i experiència com a docent de grau i postgrau en la direcció de projectes digitals. És experta en consultoria de formació i la gestió del talent des de diverses unitats de formació de la Universitat de Barcelona, de la UPF i de la UOC. Ha dirigit projectes de formació a mida per diverses organitzacions del sector, ja sigui farmacèutic, de la banca, d'administració pública o del sector salut. Bon dia i benvinguda, senyora Romero.
També ens acompanya avui la senyora Marta Aymeric i Martínez, que és vicerectora de Planificació Estratègica i Recerca de la Universitat Oberta de Catalunya. La senyora Aymeric és metgessa de la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Public Health de la Universitat de Harvard i doctora en Medicina i Cirurgia per la UAB. Actualment és investigadora del grup de recerca en eHealth Lab, la UOC, i prèviament havia fundat i havia estat investigadora del Laboratori de Medicina Translacional i Ciències de la Decisió Translab de la Universitat de Girona, la que també va ser professora de la Facultat de Medicina. La senyora Aymeric ha estat directora del Consell Interdepartamental de Recerca i Innovació Tecnològica de la Generalitat. Ha dirigit l'Agència també d'Avaluació de Tecnologies i Recerques Mèdiques del Departament de Salut, on ha desenvolupat la seva carrera investigadora des de l'any 95. Bon dia i benvinguda. Ens acompanya també el senyor Francisco Pérez Lozano, llicenciat en Filosofia per la Universitat de Barcelona. Bon dia. Sempre ha estat desenvolupant estudis relacionats amb l'aprenentatge i internet, com a alumne, com a docent, com a dissenyador instruccional i com a gestor docent, però sempre afegint una mica de filosofia, oi? A partir del 2004 ha desenvolupat diferents responsabilitats relacionades amb la formació contínua dins de l'àmbit universitari. Actualment és director acadèmic de l'Institut de Formació Contínua IL3 de la Universitat de Barcelona. Internet ens diu que li ha canviat la vida, que cada dia ho continua fent perquè internet és col·laboració i on hi ha persones hi ha aprenentatge. Estic d'acord, ho comparteixo. Moltes gràcies i benvingut, Francisco. I per últim ens acompanyarà també el senyor Enric San Juan, director de l'agència Digital Community Internet de Social Media Company. És expert en els mitjans de comunicació social aplicada als negocis des de l'any 2008. Els seus serveis es centren en la consultoria, la implantació d'estratègies de millora en la comunicació de les institucions i la creació de mòduls formatius sobre xarxes socials per a empreses i professionals. Com a periodista, està especialitzat en les noves tecnologies, amb àmplia experiència en internet i en les seves aplicacions empresarials des dels seus inicis. Imparteix formació continuada habitualment en cursos i seminaris intensius i de xarxes socials. Per tant, podeu veure que tots els nostres ponents avui són persones expertes en el tema que abordarem en aquesta taula. A tots ells, moltes gràcies per col·laborar amb nosaltres. I ara li passo la paraula als que seran els nostres moderadors de la taula, el senyor Rafael Fuentes i el senyor Ramon Aiguader, ambdós col·laboradors habituals del nostre Consell de Formació Continuada de les Professions Sanitàries del Departament de Salut. Gràcies a tots, bon dia i molt benvinguts.